2014, Serveis de Prevenció em fa la proposta d'anar a conèixer a Amsterdam durant un cap de setmana un projecte que s'havia fet abans a Londres i a Gouda, a Holanda, i on treballaven policies i joves per a superar prejudicis ètnics. Anàvem, en teoria, quatre persones d'aquí de Barcelona per avaluar la possibilitat de posar-la en marxa aquí, per a veure què tal, què vos semblava i per a veure si podríem ficar aquí a Barcelona una cosa semblant. A partir d'aquí va ser quan la gènesis, d'alguna manera, del nostre projecte, que és les relacions dels joves amb l'autoritat. Teníem clar que, evidentment, hi havia una autoritat que era la dels pares, que aquesta no hi entràvem, perquè era, diguem, de l'àmbit gairebé privat, no? Però hi havia dos figures d'autoritat, una dintre de les aules i l'altra en l'espai públic, que eren el professorat i els policies, que valia la pena, diguem, fer algun tipus de projecte per fer, d'alguna manera, recerca sobre quines eren, no, els paràmetres amb els que es anava construint una determinada manera de relacionar-se entre aquestes tres figures, no? Lo que nos interesa hoy es ensayar otras formas de relacionarnos. Hemos estado trabajando durante todo el proyecto a partir de situaciones reales que hemos vivido, sea en la interacción con la policía, sea en la interacción con el profesorado, ¿vale? En la forma de relacionarnos. Cosas que a veces no nos gustan de esa relación. Entonces, os cuento a los adultos que las dos últimas semanas con el grupo de jóvenes hemos estado no solo analizando conflictos como los viven, sino haciendo propuestas de cómo les gustaría ser tratados tanto por el profesorado como por la policía, y eso es lo que vamos a ver hoy. El primer objectiu és garantir un espai de seguretat i confiança per a totes les persones implicades en el projecte, tant agents de Guàrdia Urbana com joves com professorat. En segon lloc, de construir els estereotips que hi ha en relació als diferents col·lectius en els que posem el mateix espai. Sabem que hi ha molts estereotips en relació als col·lectius de joves i al col·lectiu de Guàrdia Urbana i professorat, i la idea és de construir-los mitjançant el contacte, la presència, les converses i el diàleg entre ells. I el tercer objectiu és el de proveir eines per tal de poder assajar noves interaccions, noves maneres de poder relacionar-nos en situacions de tensió, de conflicte o simplement quan ens trobem al carrer. Bueno, al principi sí que és veritat que el que t'esperes és una miqueta bueno, tots ens mirem, a veure qui és cadascun. Clar, com no anàvem uniformats, ells no sabíem que érem policies. Llavors, la primera impressió és de confusió, d'una distància. Sí, porque creo que es por los que juegos y por lo que encontramos cada tres semanas y hay más confianza, podemos hablar más. Antes, los primeros días no, porque nos costaba hablar. Y ahora creo que sí, podemos dar nuestra opinión. Y yo creo que el hecho de que nosotros a la hora de hacer la interpretación interpretáramos cómo pensamos nosotros que es ser un policía o ser un profesor y que ellos estuvieran al lado para ver y que nos corrigieran, por así decirlo, también era es algo que ayuda mucho y te ayuda a entender a cómo trabajan y cómo son, que tenemos muchos estereotipos y muchos son erróneos. M'ha trencat molt els esquemes amb els xavals del Raval. Potser és que m'ha tocat sempre amb els més tranquils, però de que estaven bastant bé. O sigui, que els anàvem allà a buscar una mica el conflicte o el que està passant o el com esteu, i la veritat és que se'ls veia bastant, que tenien bastant clar que és el que havia al seu entorn. En col·lectius com el nostre, que són corporatius, que tenen una forta identitat, que tenen una forta cultura, exposar-te una crítica directa o que algú t'avaluï de forma directa costa, encara costa molt, no? No és perquè s'amaguin coses, sinó perquè no estem acostumats a fer-ho. Llavors, és una transició que s'ha de fer, acceptar crítiques que et puguin fer i fins i tot valorar que aquestes crítiques poden tenir, doncs, una part de raó i que, per tant, tu hauries de modificar coses del teu comportament. Un policía no te puede tratar como un amigo, o sea, es el policía, es en plan, si es esto, nada más, eso yo lo entiendo, pero no hace falta que seas borde, no hace falta que me grites, ¿sabes lo que te quiero decir? No hace falta que me maltrates, ¿sabes que te maltratan, tío? Pues yo creo que ellos están maltratados verbalmente por la sociedad, por todo lo que hablan de ellos y tal, y que hay policías de muchos tipos, y que...
ens agradaria molt arribar a poder tractar el tema del poder, no? Que cada persona pugui ser més conscient del poder que té, també els joves, no? Quin poder tinc jo per canviar una situació, per influir en una situació, quin poder té un policia, quin poder té un professor, i fer-lo servir amb consciència. Doncs destacaria dos aprenentatges o dos canvis que estic veient en aquest temps. Per una banda, sí que veig que els joves estan connectant més amb el seu propi poder i estan sent més capaços d'expressar allò que no els agrada. També la capacitat de somiar amb què podia ser diferent, com més capacitat de poder parlar d'ells mateixos, de poder dialogar amb l'adult, de creure que allò que estan pensant i sentint és està bé i ho poden dir, i que seran escoltats també, no? I per altra banda, i parlant dels adults, perquè el que busquem és que aquí tothom aprengui i tothom es mulli, sempre hem remarcat molt que no és un projecte per buscar que els joves siguin els que entenguin com van les coses o siguin els que s'adaptin a com és el món adult, sinó que també el que busquem és que els adults es puguin qüestionar les seves pròpies bases de poder. Llavors, el que sí que estic veient és, ara que estem com finalitzant el projecte, sí que veig que en alguns moments els adults poden connectar amb poder-se disculpar per allò que a vegades no fan bé i poden assumir certa responsabilitat, no? I després, a l'hora ells de teatralitzar, per exemple, com ho clavaven en molts moments, com ens treien a nosaltres els colors, no? Una mica, estàs allà de profe mirant-nos amb ells i fas, ostres, és veritat, no? això ho fem nosaltres. I et fa com vergonya, fins i tot, que ells ho vegin tan clar. I, en canvi, després de classe estan allà com fent-se els longuis. I també aprendre a posar una mica el lloc de l'altre, o sigui, petits gestos que van anar experimentant al llarg dels tallers i que al final te'n donaves compte que ho aplicaven a la seva vida quotidiana, no? Que el policia que se n'anava a un parc i entrava un grup de joves i diia, ostres, això que ho van parlar, si entro d'una altra manera, potser funciona d'una altra manera, no? O sigui, que els va donar eines pràctiques a l'hora d'enfrontar-se a les relacions quotidianes. I amb promocions noves de persones que partissin d'aquest punt de... que ja es formessin amb aquest estil, tindríem possiblement doncs una millor connexió, no? amb el jovent, que no deixen de ser ciutadans de futur, que al final han de no només valorar la seva policia, han de col·laborar amb la seva policia per construir seguretat, que és una qüestió social, no és una qüestió de la policia. Per tant, això s'ha de lligar molt bé, no? Jo crec que en això pot contribuir el projecte.